Avui, a l'Infocar, us parlarem de les Patges de l'Avern, un poblet de l'Alt Penedès. Aquest any, a causa de la Covid, moltes de les patges reials no es poden desplaçar. I ses majestats, els Reis Mags d'Orient, que amb la seva màgia poden anar allà on necessiten, això sí, sempre seguint totes les mesures de seguretat, estan entrenant noies, com aquestes de l'Avern, per fer de patges. Doncs bé, estem amb els Reis, que ens estan fent un taller, una mica de preparació perquè sapiguem com hem de fer aquesta recollida de cartes el proper diumenge. Doncs vam saber que havíem estat escollits per ser patges d'una manera molt quotidiana, diguéssim. Em va trucar un missatger a la porta de casa i jo, com que estic teletreballant, estic sempre a casa, tot el dia venen missatgers i no m'ho esperava pas, i de cop el missatger em va entregar un sobre, mira, aquest sobre mateix, i anava una carta dins, i la carta era de ses majestats els Reis, que ens convidaven i ens demanaven, sisplau, que els ajudéssim en la tasca de fer de patges, perquè amb la Covid, doncs, evidentment, s'han complicat les coses i els patges habituals doncs, no poden viatjar, està prohibit viatjar i hem de limitar tots la mobilitat i per tant, havia de ser gent del poble de l'Avern. Aquest proper diumenge el que farem és que passarem amb carrosses per tots els carrers de l'Avern. El que volem és que tots els nens tinguin l'oportunitat de veure i entregar les cartes als patges de prop, per tant passarem per tots els carrers i ho farem casa a casa, és a dir, passarem a cadascuna de les cases, ens pararem als portals i recollirem les cartes, no entrarem a dins les cases de la gent i anirem casa a casa, evolucionarem pels carrers del poble i no s'anirà a la sala. Aquest any l'entrega de les cartes no serà a la sala i no hi haurà cap acte final a la sala tampoc. El que esperem que faci la gent és sobretot que ens esperin al portal, que no s'atancin, que no s'apropin molt a les carrosses i sobretot que tothom porti la mascareta, tant els adults com els nens. Aquest any tothom obligatori mascareta. I després, bé, que s'esperin als portals, que no s'apropin gaire, els patges anirem a recollir les cartes i mantenir les distàncies i evitar els contactes. Això vol dir, per exemple, que no ens seguiu amb les carrosses, us limiteu a estar davant de la casa, no aneu a la sala perquè no hi haurà cap acte, nosaltres simplement passarem per tots els carrers per assegurar-nos que tothom tingui l'oportunitat d'entregar la carta als patges i nosaltres els passarem als Reis, i que no doneu tampoc menjar ni beure als patges, tot i que ho agraïm moltíssim, però aquest any no serà possible pel tema de la Covid, no podrem acceptar menjar ni beure de les cases.